Bon dia, família. A veure, les
Les vostres constants vitals són correctes. El nivell de sucre és de 100 i el grau d'oxigenació de la sang és del 95%. La tensió arterial és de 12/8. Avui som dimarts, 14 d'abril del 2043. El dia continuarà assolellat i s'arribaran a temperatures de 45 graus. Avui a les 11 teniu un streaming programat a la vostra agenda. Ara són les 8 hores, 14 minuts i 33 segons. 34, 35, Ui, 36... ui, sí que és tard. Iris, tinc 1 minut i 12 segons per fer el meu moment de meditació transcendental i carregar les piles. Posa'm una happiness frequency. Happiness frequency. Jo em relaxo, vaig deixant la ment en blanc, però tu ves-me dient com estan els comptes d'aquesta setmana. Així faig 4 números i aprofito el temps. Doctor Armengol, 4 massatges homeopàtics, 600 bitcoin. Bé. Permeti'm, senyor, que l'informi que segons la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, l'homeopatia està... No comencem, Ningú t'ha demanat la teva opinió. Va, continua. 1 litre de flors de Bach... Flors de Bach? 2.000. Perdoni, senyor, però els canelons a la Rossini tenen més beneficis per a la seva salut. Poca solta, no és per la meva salut. La meva salut la tinc assegurada. Ja fa 10 anys que em vaig reprogramar l'ADN amb una llicència d'immortalitat VIP Luxury. Això és pel meu benestar, pel meu well-being. Va, continua. Doctor Krishnamurti, com que la medicina quàntica estava d'oferta durant aquest pleniluni, només li han virlat la ridícula quantitat de 1.599 bitcoins. Bon dia, Manela, el doctor Hare Krishna s'ha deixat anar aquí. No riguis. Va, continua. Doctor Verdaguer, lectura i interpretació de les arrugues de l'anus, 800 bitcoins. Bé, ara no et queixaràs, Això el doctor Carneu ho ha fet barat. Verdaguer, senyor, doctor Verdaguer. I bé, no, que li estan prenent el pèl, això és una estafa en tota regla. Calla! Seria possible que no em donessis la teva opinió en tot el que faig? Ara m'hauré de prendre un calmant per culpa teva. M'has fotut la meditació en l'aire. Ja comencem amb les seves pastilletes. Para la música. Sí, les meves pastilletes. I què? No penso renunciar als plaers del meu benestar total. La meva vida la vull viure a tope. Senyor, pensi que un excés de medicació podria tenir uns efectes secundaris Iris! Ai, la meva nena! Ai, Iris, n'endevines de què et vull parlar? Prou que ho temo, de la nostra enamoradeta, perquè fa 6 dies que només parlem d'ella i et poses molt nerviosa si no em parles a totes hores. Ai, és que no em cansaria mai de parlar d'ella. M'encanta parlar d'ella! Ai, Iris, a tu et semblen bé els meus sentiments? No estic programada per a tenir sentiments amorosos. Ai, no et sembla que defensar-me en públic sense conèixer-me de res és de persona molt valenta? Sí, heu aconseguit molts likes. Que és impossible comportar-se més generosament. Impossible. No tinc prou dades. Que tot això ho va fer de manera tan encantadora. Deu ser així, les estadístiques ho mostren. Teniu moltíssimes visualitzacions. Ai. No trobes que té un cos perfecte? La perfecció en els humans és alguna cosa discutible. I que no hi ha cosa més plena de vida i alegria que tot allò que ella em diu. Em sembla que t'he entès. Deus tenir al cap els núvols. Ai, no parlis en frases fetes com un robot. Els robots també tenim les nostres limitacions.
Ai, perquè tu, Iris, tu no creus que ella m'estima tant com diu? L'amor s'ha de demostrar. Segons el dramaturg Molière, intencions perverses s'amaguen darrere de grans comediants. No, Iris, què dius? De la manera que em parla pot ser que no em digui la veritat? En qualsevol cas, la seva intenció de demanar-vos la mà al vostre pare serà el camí més ràpid per descobrir si diu la veritat o no. Aquesta serà la prova definitiva. Ai, jo... Si ella m'enganya, jo no tornaré a creure en l'amor, Iris. Soc físicament fort, mentalment indestructible! El vostre pare, que ja torna. Angie, què passa? Pare, que has acabat l'entrenament. Sí, ja he fet les meves 3 horetes diàries. I què faràs ara? Vaig a fer un live que ja m'estan esperant els meus seguidors. Angie, don't worry, be happy, enjoy la vida, upa, a tope! Iris, antiinflamatori, col·lagen per les articulacions i antioxidants. Iris, retransmet-me això en directe. Ben, senyor. A veure. Connectant amb Eagle Leader number 1 and Bunty. Mira, canvia d'angle. Canvia. Que ets una persona normal. Va, aquí, m'agrado molt. Retransmetent en streaming. Motivation Background Music. 3, 2, 1, acció. Hola, followers de Money and Happiness. En el post d'avui he pensat en explicar-vos un truc molt senzill de com podem multiplicar per 4 els beneficis de la nostra empresa gairebé sense esforç. Mireu, suposeu que la vostra empresa ja s'ha enlairat. I com tots els avions que s'enlairen, heu hagut de fer servir la màxima potència per fer-ho. Si no heu fet servir tot el vostre potencial, la vostra empresa segur que s'ha quedat al terra, en el món dels losers! Però vosaltres vau néixer per ser guanyadors. I ara que ja us heu enlairat i aneu a velocitat de creuer fent servir només el 10% del vostre potencial, ara ve la clau de com podeu catapultar-vos gairebé cap a l'infinit. Qui truca ara? Perdoni la interrupció. El senyor Frígols acaba d'entrar a la zona de seguretat. Talla l'streaming. El senyor Borja Frígols, de Frígols en Frígols, la biofarmacèutica líder en reprogramació de l'ADN. Bé, un minut. Diu que té un missatge urgent. 30 segons. Diu que no es pot esperar ni 30 segons. Diu que la seva vida està en perill. OMG, però com ha d'estar en perill la meva vida? Estimats followers, el món de l'empresa és així. Ens ha sortit un imprevist. First thing first. La salut abans que res. Talla l'streaming. I de la connexió. Alright, desbloqueja la porta. Endavant, senyor Frígols. Déu vos guard. El senyor Serafí Valldodeig Puig. Jo mateix, què passa que sigui tan important? Li podria fer un escàner de tina per fer una última comprovació d'identitat. Que sí, que sóc jo, home! Perdoni les molèsties, perdoni. Això és per evitar malentesos. No fos cas que jo, doncs, li comuniqués ara un problema inesperat que s'ha produït en la seva salut i resulta que no és vostè. Sobre la meva salut? No vull males vibracions, jo, Vostè va comprar una llicència d'immortalitat VIP Luxury a la nostra empresa biofarmacèutica ara fa 10 anys, 4 mesos i 3 dies. Exacte, sóc immortal gràcies als Frígols en Frígols. Li he de fer escoltar un missatge confidencial del meu papà, el gadam president de Frígols en Frígols. Tu, Dubot,
Tens xatxa? Wi-Fi. Benvolgut client, moltes gràcies per confiar en els nostres productes. Però darrerament s'ha detectat una errada de seguretat en el nostre sistema informàtic que afecta directament el número de sèrie de la seva llicència d'immortalitat. La reprogramació que vam efectuar de les seves cèl·lules mare va fallar. Això vol dir que ha estat 10 anys sense una protecció real sobre la seva salut. És per això que actualment no podem assegurar-li l'absència de la possibilitat d'una malaltia mortal fins que no li reprogramem correctament el seu ADN. Sentim molt la inconveniència que aquest fet pugui causar-li. Estem treballant per resoldre en breu aquesta errada informàtica i retornar-li la seva immortalitat i luxuri. Vaja, que ha d'estar exposat al perill de tota mena de virus, bacteris i altres infeccions de la vida i que la pot dinyar. What the fuck is that? He estat 10 anys sense saber que no tenia cobertura? Em vaig gastar 3 milions de bitcoins amb vostès. Em sap molt greu. Com deien els grecs, edadum humanum est. Quina trallada d'adrenalina. Tinc els pèls de punta, però cap endins, I ara, si em permet, li hauria de prendre altre cop les motes del seu ADN. Amb aquests pals de netejar les orelles s'hauria de fer un frotis bucal i nosaltres, amb les seves restes biològiques, li farem una nova programació del seu ADN totalment gratuïta. I quan ho tindrem fet, això? Pensi que una programació de l'ADN són 3 mesos mínim. 3 mesos? Viure una vida arriscant el límit! No, li pagarem que tingui màxima cura de la seva salut, perquè ja hi ha hagut algú que s'ha quedat pel camí criant malves. Mira, jo tinc la meva pròpia filosofia de vida. La vida només té sentit si es viu al màxim. Enjoy! No, a la vida s'ha de ser realista. Perquè ara vostè és un simple mortal. Amb uns suplements vitamínics, uns superantibiòtics i uns retrovirals podrem recuperar el control de la salut, oi? Em sap molt greu, això no és realista, perquè si tingués un bodot d'una malaltia greu, seria una situació incontrolable. Realista? No és realista, això. Exigeixo que m'assegurin que ni tinc ni tindré cap malaltia mortal. Ho sento, no és realista. Realista! Iris, avisa a la Helen, hem de parlar amb els advocats. Era la meva inversió. Era la meva maleïda inversió en la meva salut. Ets un inútil. La salut és el més important que tinc. Com s'atreveixen a fallar en el més important de la vida? És un incompliment de contracte gravíssim. La seva empresa m'ha enganyat. Tots m'heu enganyat! Fins i tot les infermeres! La seva empresa està formada per un conjunt d'imbècils, d'ineptes, d'inútils. I el seu pare és un autèntic idiota! No insulti a la meva família, perquè si no, el meu papa s'enfadaria molt. Sou uns fracassats. Us creeu doctors perquè aneu amb bata i vau anar a la universitat i no sabeu lligar-vos ni els cordons de les sabates. Us mereixeu la bancarrota i que anéssiu a treballar de peons a les carreteres. Heu traït els clients. Heu traït el més sagrat del sistema capitalista. La confiança. Però ho pagareu car. Us cauran tantes reclamacions d'indemnització que no podreu suportar-ho. Sí, a tope. La meva pau mental s'ha acabat. Però si creieu que això canviarà ni una gota la meva filosofia de vida, aneu molt equivocats. Abans em fot un tret al cap! No,
No pot dir seriosament això de suïcidar-se, perquè tot el tema del que seria la indemnització seria molt més complicat. Tot està perdut. Sóc un titella a mans de la naturalesa. Senyor, és molt fàcil, senyor. Només ha d'obrir la boca i dir No em pegui, senyor. Admeti'm que li faci un vocal. Ja gairebé està. El cadàver, la pota. Li prego que tingui màxima cura de la seva salut abans no sigui massa tard. No pateixi, que no em posaré malalt jo. I no cal que plori. Plorar, ets sou patètic. Motherfucker! Iris, prepara'm l'avió i demana'm hora als millors metges del món. Per això hi són els diners. Vull els number ones en medicina yanqui, oriental i vudú. Àngela! Helen, darling! Ja sóc a casa! Iris? Benvingut, senyor. Cada vegada suporto menys aquests vols d'avió. Són esgotadors. Quin mal de cap. S'està fent fosc. Què serà de mi? És com si algun desastre estigués a punt de passar. Hi ha formigues.
Iris, tanca les persianes. Oh, no m'agrada la foscor. Iris, on és la Helen? Se n'ha anat de compres i a fer-se uns massatges. Iris... Et volia demanar perdó per com t'he tractat alguna vegada. No sé de què esteu parlant, senyor. Només volia que ho sabessis. Si pogués tornar a ser feliç com ho era abans. Demà em compraré un Ferrari, sí. Un Ferrari groc. Si pogués tornar a ser feliç com ho era abans. Sí, és una pastilleta per tornar a ser feliç. Iris, necessito la farmaciola. Posa'm un Valium. No, que siguin dos Valiums. Ja no me'n recordo l'última vegada que vaig ser feliç. Sento un xiulet. Veig borrós. Tot és de color groc. Senyor, tot és més aviat fosc. Em sembla que heu fet una barreja. Germanet, que feliços que vam ser a casa dels pares. Senyor, El paradís de la infantesa, jugant al jardí de l'avi. senyor, esteu fora de si. Senyor? No es desmai ara. Vaig a buscar una galleda d'aigua. Hola, darling. Què fots aquí a terra? Reina meva, t'he trobat molt a faltar. Necessites una dutxa, darling. Potser sí. Ara hi vaig. Aigua! Què fots? Es pot saber que esteu jugant? I tu, què estàs mirant? Prepara'm el llit i posa'm les ovelles que me'n vull anar a dormir. Té. Les ovelles. Ai, el meu xubi.
et sembla si avui fem un quiqui? Bueno... El cos no em respon. Tranquil, reietó, home, A tots els homes els hi ha passat alguna vegada. Bona nit. No pensis en la malaltia, no pensis en el que no has de pensar, no hi pensis, no! He estat 10 anys sense saber que no tenia garanties. Iris, tanca els llums. Bona nit. Tranquil. Respiracions. Deixar la ment en blanc. Blanc com un os polar. Blanc. He estat 10 anys sense saber que no tenia cobertura! Carinyo, pots estar-te quiet, sisplau? Ho sento, Helen, és que no puc dormir. Em sembla que estic molt malalt. Ja fa mesos que ho noto i ara ja és massa tard. N'estic convençut, Helen. M'estic morint, segur. Ai, no m'espantis, Ai, si et mors, com em quedaré jo? Ai, me'n vaig al llit de dalt. Ara sóc jo la que estic angoixada. Posa'm les orelles a dalt. Tranquil. Respiracions, deixar la ment en blanc com un os polar. No! He estat 10 anys sense saber que no tenia cobertura, no! Altra vegada, senyor. Permeti'm, en 10 anys no heu tingut un refredat. Perquè tinc un ADN guanyador. L'ADN no dona el 100% de seguretat. Sempre hi ha un tant per cent d'incertesa en la vida humana que s'ha d'acceptar. Doncs jo no ho accepto. I si he anat desenvolupant una malaltia i no ho sé. I si tingués alguna cosa mortal de necessitat, per exemple. Hagués tingut algun símptoma, per exemple. És que sovint sento un dolor molt fort aquí que s'escampa cap aquí al darrere i se'n va com... Potser són gasos. Boca solta. Una altra vegada les seves pastilletes. Iris, posa'm una música tranquil·la. Les variacions Goldberg. Exacte. Això és perfecte. La perfecció és Bach. Aquesta gota malaia, què passa amb el lampista? L'estic avisant cada dia, senyor, però no em respon els missatges. Tanca el general de l'aigua. Em veig borrós, tot tremola, em quedo sense aire, em costa respirar, tinc un mal de cap, necessito prendre alguna cosa. Iris, la farmaciola!
Iris, truco una ambulància. M'estic morint. Tot és de color vermell. És ara. És l'hora de la veritat. L'eternitat davant meu. La mort era només això. Matèria sense esperit. El meu cos buit. Com? Estic mort? No, em sembla que no. Mare, ets tu, mare? Què fas, mare? Oh, encara no has plantat el taronger. Ai. Mare, què fas? Que et faràs mal. Ets molt tot descuidat. Està ple de males herbes. I aquesta donota que tens. A veure quan et busques una bona dona. Una dona com cal i t'hi cases. Em faries tan feliç, encara que només sigui per una vegada. I per què sempre vas tan mal vestit, tan xabacano? Oh, el teu pare sí que n'era d'elegant. Marcelino. Serafí, no facis enfadar la teva mare amb tots els sacrificis que ella ha fet per tu. T'hauria de caure la cara de vergonya, nen. Mare, no vaig tenir mai el valor de dir-vos que us estimava. Us estic tan agraït per tot el que vau fer per mi. No diguis ximpleries ara. Sigues un home! Oh, va, que encara faràs tard el teu enterr. Oh. Escolta'm, nen, ja estalvies cada mes. Oh, mare, és tot molt fosc. Tinc por, mare, tinc por. No. Això és perquè comença la funció. Segueixi. És per aquí. Amb aquest lot hi ha acomodat fins i tot a reis i prínceps. Senyor, em permet la seva entrada? No en tinc cap d'entrada. I doncs, què hi fa aquí? No ho sé, quina obra fan?
l'infinit. Oh, no! No, no! Helen! Helen! Què fas? És el meu enterrament, Helen! Oh, no! Gràcies per venir. Gràcies. Gràcies. Thank you. Què hi farem? Sempre se'n van els millors. És llei de vida. Però hem d'acceptar que la mort forma part de la vida. L'han deixat bé, oi? Sembla que encara estigui viu. Ui, que fred! Amb lo calent que anava sempre. El mateix dia que es va morir, em va intentar atacar. Perdoni, estic escrivint el seu epitafi i m'hauria de respondre un qüestionari, no volem que es dilati molt la cerimònia. Aficions? És del Barça? Com li agradaria ser recordat en una sola frase? Jo volia fer alguna cosa realment important a la vida, però... No rigui! No rigui! No rigui! Ah, deixeu-me en pau! No vull saber res de la mort! Vull tornar a casa! Pare, mare, no! Tu sabies que aquest moment havia d'arribar. No ho podem posposar? Vols que ens ho juguem a una partida d'escacs? No en sé d'escacs. Juguem a l'oca. Si guanyo, em deixaràs viure. Si guanyes tu, te'n podràs emportar. Doncs et jugaràs la vida als daus. La vida és només una qüestió de sort. Una immensa sort. La mort ha marxat! Així doncs, no estem morts. No, però a partir d'ara haurem d'estar sempre junts, tu i jo, vigilant la nostra salut, fins que tornem a ser immortals. D'acord. Vols ballar? Tot sol, darling. És que he passat molt mala nit, són coses meves. Cada dia està pitjor. Sembla que li falti un bull. Adéu, darling.
Déu vos guard. Ave Maria Puríssima. Soc la Helen García Dibujo. Doncs ja sóc en Dionís Álvarez de Toledo. Tantes de nom com vostres. Notario por posición desde el 2006. Encantado de resolver sus dudas sobre subrogaciones, plusvalías i testamentos. Jo venia per un assumpte delicat que requereix discreció. Senyoreta, el secret professional dels notaris és sagrat. Segueixi'm al despatx. Molt bé. Sap què passa? Que jo voldria saber en quina situació quedaria jo si el meu marit morís per una malaltia. Ah, sí. Però vagi en compte, la fotocopiadora no es fes mal al seu colet. Senyoreta, el seu marit ha firmat testament? No. Doncs em sap greu dir-li que, segons les lleis matrimonials d'aquest país, encara que vostè sigui la seva esposa, no li tocaria res. Però com res? Res de res. Agafem l'ascensor. Però això és molt injust, Estarem una mica apretadets. És molt injust. Perquè jo l'he estat suportant un munt d'anys i ara no em tocaria res. Senyoreta, només en el supòsit que el seu marit firmés un testament en benefici seu, oi? I que no el canviés en el darrer moment, perquè això també pot passar, oi? En el seu darrer alè de vida, ell canvia el beneficiari i llavors vostè es quedaria amb una mà al davant, l'altra al darrere. Ai, tota conilla, altra vegada. És a dir, que hauria de firmar el testament i morir immediatament. Ah, exacte. Però l'amor, senyoreta, ja se sap. Pot passar. Qui sap quan pot que es passar? En qualsevol moment. Això. Ja som al meu despatx. Bé, va. Aquí ningú ens molestarà. Senyoreta, si vol jo podria preparar-li, no sé, diguem, un redactat del testament perquè el seu marit només hagi de firmar-lo. I vostè, matar-lo? Puc ser franca amb vostè? Senyoreta, la franquesa és la base de tota relació entre notari i client. És que des que he entrat en aquest despatx que estic tenint un problema amb la manera que vostè em mira. Que coixaven! Ai, senyoreta, no, jo no l'evito de cap manera, senyoreta, perdoni, no era la meva intenció molestar-la. Ai, no, si no em molesta. Al contrari, estic tenint unes sensacions que em costen molt de controlar. Sensacions? Ai, que sensacions? Potser són imaginacions meves, però quan vostè em mira és com si em despullés. És com si m'estigués penetrant amb la mirada. Ai, senyoreta, és veritat que vostè és molt atractiva i que fa bo de veure en un dia d'estiu, oi? Vostè també és un home molt atractiu, senyor notari. Jo? Això em deu venir del meu pare, que era un Don Juan espanyol. Ai, a por ella. Ai, un moment, senyor notari, que encara sóc una dona casada i una bona cristiana. Primer hem d'acabar amb el meu matrimoni. Però no em deixi així, tan insatisfet. No, i jo també el desitjo, senyor notari. Tanqui els ulls. Ai, picarona. Posi la mà aquí. Ai, què és això tant de senyoreta? Ai, amor meu, seré tota teva, però primer m'has d'ajudar. Aquesta pistola és la clau de la meva presó, hem de ser lliures!
jo, tota sola. Ai, la Helen, si no sabés que m'estima amb bogeria, pensaria que em vol matar amb tant exercici, oi? Amb qui parles, darling? Jo? No, parlo a mi mateix, són coses meves. Darling, reietó, Què? filma'm aquests papers. Què és això? Res, paperassa. Tu mira aquí i firma. Ja està. Va, darling! Que el dolor que sents avui és la força que sentiràs demà! Sí, ai. Vinga, sentadilles, abdominals i sprint! Sentadilles! Ai! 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 Oh, no. Ai! Abdominals! Abdominals! No. Sprint! Ai! Ara sí que estira la pota. Estic bé. Em sembla que... m'he aixecat massa ràpid. Iris, la farmaciola. Posa'm el de sempre, però doble. Ja. Senyor, no hauríeu de fer tant d'exercici ni prendre tantes pastilles a la vostra edat. A la meva edat? Què insinues? Sí, és veritat, em sento vell. Com és possible que hagi passat tan ràpid el temps? On és la gent amb qui he estat tan feliç, On és? Senyor, ja us heu pres els antidepressius? No, la d'avui ja em toca. Que siguin dues. Iris, fes una trucada internacional a Kerala. Vull parlar amb el meu germà Joan Marc Valldoreix Puig. Ja, operadora, póngame con el 4379 de Kerala. Operadora, Senyor. Alfa Bravo, llamando a Charlie. Senyor. ¿Qué? Què fa? Ja estan Hola, connectats? germanet. Hola, Joan Marc, com va per l'Índia? Oh, això del paradís. He trobat el meu mestre espiritual. I m'ensenya ioga, meditació, i estic canviant l'alimentació. I tu, com estàs? Jo? Molt bé! A tope! Només et trucava per dir-te que et trobo molt a faltar. Oh. Jo també, germanet. Perdona, però ara t'he de deixar. Estic a punt d'entrar a una sessió de ioga nidra. Ara no pots parlar? Bé, ja parlarem un altre dia amb més calma, oi? Oh, un petó! Has notat els senyals d'alarma del nostre cos?
Sí, noto un formigueig a les puntes dels dits. Això pot tenir un final catastròfic. Potser... Qui truca ara? És el senyor Frígols en persona. El carallot d'en Borja Frígols? No, el pare, el gran doctor Joaquim Frígols de Frígols en Frígols. Això és que porta el meu ADN reprogramat. Per fi! Torno a ser immortal! I tu? Ja n'estava fart! Tot el dia queixant-te, em fa mal aquí, em fa mal allà, em sembla que em moriré. Ja n'estic fart. Obriu la porta. La porta. Hi ha un problema domòtic, La senyor. porta! La porta! La porta! Bon dia! Ha! Senyor Valldoreix, Bon dia, senyor Frígols. Quina sorpresa tan agradable. Passi. On em vol injectar l'ADN reprogramat amb les cèl·lules mare? No. A la dreta o a l'esquerra? No, em sap molt greu, però no vinc per això ara. No. Per acabar de reprogramar l'ADN encara trigarem uns mesos. És una cosa complicada, això de la reprogramació de les cèl·lules mare, la natura és complicadeta. Que em marejo. Iris, porta'm la cadira. Abans que digui res, he d'advertir que no penso cedir ni un mil·límetre en la meva demanda. Perfecte. Però anem a un altre negoci, que em preocupa. Ara, jo sóc aquí per un assumpte delicat, un assumpte que em neguiteja molt. No vol que retiri la meva demanda? No? Sí, bé, això també, però jo venia per una altra cosa, Sí o ara, no? saps? Sí o Sap no? que no m'interrompi, home de Déu. Jo sóc aquí per demanar el seu permís, perquè el meu fill Borja tingui el permís... Què li passa? Que es troba malament? Sóc un malalt terminal per culpa seva. Estic a les portes de la mort, però me les pagarà. Sí, home, sí. Calmis, home, calmis, Coi, però n'anàvem. El permís. Exacte! Ja sap com són el jovent d'avui dia, I aquest fill meu, en Borja, és molt introvertit. Li costa relacionar-se. És un inútil amb les dones, però és molt bon nano, molt bo. Estem parlant del seu fill, en Borja Frígols. Sí, és que, mira, se li ha posat al cap que vol festejar la seva filla, perquè quan va venir aquí a portar-li el meu missatge, doncs va quedar encaterinat. I jo ara sóc aquí en missió oficial per demanar el seu permís perquè el meu fill Borja doncs tingui el permís de vostè per festejar amb la seva filla, amb el permís d'ella, naturalment. Però què diu ara? Si vostè i jo tenim una querella pendent als tribunals. Sí, però... Escolti bé, escolti. Jo he pensat que com a dot del meu fill podria vendre-li uns quants paquets d'accions que el farien membre de la junta directiva de Frígols en Frígols. Llavors vostè, naturalment, hauria de retirar la demanda. Més el petit detall que vostè em vengui la seva filla pel meu net. Això significaria pujar molt amunt a la llista d'espera del tractament d'immortalitat. Assegurar la meva vida, definitivament! Sí, no puc deixar passar una oportunitat com aquesta. El seu fill té el meu permís per parlar amb mi. Molt bé, és un plaer fer tractes amb vostè. Tracte fet? Tracte fet? Molt bé. Molt bé, passi-ho bé, un plaer. Molt bé, passi-ho bé. I tu, Nina, perdona, però allò d'abans no estava parlant seriosament. Em sembla que encara haurem d'estar uns quants mesos junts, tu i jo, fins que tornem a ser immortals.
filla, qui dia passa, any empeny. Doncs a mi em fa molt mal el braç. Potser haurem d'anar a urgències, oi? Pare, amb qui parles? Darrerament està una mica entotsolat. Què dius, maquinota? Pare. Filla meva, tinc una notícia important. Algú es vol casar amb tu. Rius? És bonic, oi, pensar en un casament? No hi ha res que us agradi més a les noies. Serà el dia més important de la teva vida. Ai, naturalesa, naturalesa. Pel que veig, filla meva, no cal que et pregunti si et vols casar. Ai, pare, sí, gràcies. Estic molt contenta que siguis tan tolerant. I a mi m'agrada molt que pensis en la salut del teu pare. Doncs ja està fet, t'he promès. La Helen, la teva madrastra, volia que et fessis monja d'un convent de clausura. Sempre l'he vist encaparrada amb això. La santeta de la Helen. Deu tenir les seves raons. Jo ja l'he conegut i penso que tu estaràs molt contenta quan coneguis la persona que et pretén. Sí, jo també l'he conegut, jo també la conec. Em va semblar una persona alta i ben feta, Sí, pare. un físic atractiu. Ben segur. Que d'aquí 3 dies acabarà un màster de gestió online a la prestigiosa Universitat Juan Carlos I. Com? Ella, pare? Sí, ell, que no t'ho ha dit? No, qui t'ho ha dit a tu? A mi el senyor Frígols. Que es coneixen amb el senyor Frígols. Ai, quina pregunta. Bé s'han de conèixer amb el senyor Frígols tractant-se del seu fill primogènit. Què? La Quima, filla del senyor Frígols? Quima? Però qui és aquesta Quima? Jo estic parlant de la persona que t'ha demanat la mà, en Borja Frígols. Però què et passa ara? Que tu estaves parlant d'una persona i jo n'estava parlant d'una altra. Ja em semblava a mi que no podia ser tan fàcil. Et compliques molt la vida i ens la compliques als altres. Mira, veient-me malalt com estic a punt de caure pel precipici de la mort, vull tenir un gendre i uns parents que siguin científics, metges i farmacèutics per tenir a l'abast la font de la immortalitat. Però com? De debò que haveu tingut aquesta pensada grotesca? I amb tota la intel·ligència que teniu la voleu casar amb un estaquirot? Sí. Per què t'hi fiques tu, robot, poca vergonya? A poc que de seguida comenceu a insultar. Rumiï una mica, senyor Serafí. Posis-la amb el cor i respongui amb franquesa. De debò que n'esteu de malalt? Com? Maquinota? Esclar que n'estic de malalt, però que no veus si no m'aguanto dret? Esteu fent comèdia. Què t'has pensat? Et desconnectaré, Les persones s'han de casar per amor i no per interessos dels pares. Ella farà el que jo li digui. No ho farà. I tant que ho farà. La tendresa paternal us dominarà a l'últim moment. Una llagrimeta o dues, uns braços penjats al coll, ets el millor papa del món. N'hi haurà prou per estovar-vos. No, tot això no servirà de res. Que fa molt temps que ens coneixem, senyor Serafí. En el fons sou bona persona. No ho soc de bo, soc dolent quan em dóna la gana. De cap manera. T'ordeno que li diguis a la nena que faci tots els preparatius pel casament. I jo li prohibeixo absolutament a la nena que faci res d'això. Però on som? I quina museria és aquesta que un robot maleducat parli així al seu propietari? Ja en tinc prou, et desconnecto. Vine aquí. Quan les persones fan les coses sense cap ni peus, els robots domèstics tenim l'obligació de posar-ho tot al seu lloc. Insolent, et formatejaré. Estic programada per evitar que feu el ridícul. Ara veuràs. Iris, desconnecta't. És una ordre. Sí, senyor. Àngela, pots desconnectar aquest coll d'ordenador, sisplau? I no cridis, pare, que t'agafarà un atac de cor. El cor. Iris, avisa una ambulància. Senyor, desconnectant. No, vine aquí, trastellant-me. Ara veuràs. Vine aquí. Qui truca ara? Què voleu? Què vull?
Home, no t'havia reconegut. Vens a veure l'Àngela? Vinc a saber què està passant aquí. A parlar amb l'Àngela sobre els seus sentiments reals i a demanar-li la seva decisió sobre aquest casament del que m'han avisat. Però no se li parla així de cop i volta a l'Àngela. A l'amor calen misteris. A més, el seu pare la vigila de manera estricta des de que l'ha promesa. Sí, per això no vinc ni com a quima ni com a enamorada seva, sinó com a amiga del mestre de cant que m'ha donat permís per substituir-lo. El seu pare ja torna. Espera't en aquest racó un moment que jo ja li diré que és aquí. Iris, m'has fet empitjorar la malaltia amb aquesta corredissa. Posa'm el de sempre, però doble. El doctor Frigus m'ha demanat que em passegi per aquesta sala 12 anades i 12 vingudes, però m'he oblidat de preguntar-li si era d'esquerra a dreta o de dalt a baix. No sé. Senyor! Parla baix! Poca vergonya! M'has fet trontollar el cervell! No t'han programat per no parlar tan alt als malalts? Què dius? Parla fort! Senyor, hi ha algú que vol parlar amb vostè. Senyor! Aquí! Sí. Parlis tan alt, que encara li faràs explotar el cap al senyor. Senyor, estic contenta de trobar-lo llevat i veure que es troba millor. Què voleu dir amb això de que està millor? És fals. El senyor sempre està molt malament. No, a mi m'havien dit que es trobava millor i, de fet, li veig bona cara. Com s'entén? Bona cara, El senyor sempre la té dolenta, la cara molt dolenta, i qui us hagi dit el contrari no sap de què parla. Té raó ella, Camina, menja i dorm com tothom, però això no vol dir que no estigui malalt, molt malalt. Això és veritat. Miri, senyor, jo vinc de part del mestre de cant de la seva filla. Ell s'ha vist obligat a anar al Festival de Peralada uns dies i, com a amiga seva íntima, m'ha nomenat la substituta per continuar amb les seves lliçons. Molt bé. Iris, crida a l'Àngela. Serà millor que acompanyi la professora a la seva habitació. No, que vingui. I és que no li podrà donar la lliçó com cal si no és en privat. Que sí, va. És que el que veuríeu us faria venir mal de cap i han d'estar... No, em ve molt de gust la música, a més m'anirà molt bé per als nervis. Vine, filla meva, el teu mestre de cant ha anat a la muntanya i ha vingut una substituta per donar-te la classe. Saps? Que bé aquesta sorpresa, t'has quedat ben parada. És que no t'ho creuràs, pare, però aquesta nit he somiat que queia per un barranc i ella em venia a rescatar. I ara, quan l'he vist aquí, no sabia si era un somni o era realitat. És una gran sort per mi estar en el seu pensament, ja sigui dormint o desperta. I seria la dona més feliç del món si estiguéssiu en un perill del que us pogués salvar. Caram, quins pensaments més bonics, oi, Iris? Sí. El senyor Frigus Júnior és aquí. Ara veurem el jove més ben preparat del planeta i el més espiritual. No diré sinó dues paraules i la vostra nena en quedarà ben encaterinada. Jo no vull ser una nosa, ja. No marxi, És que caso la meva filla i ara vindrà el seu futur marit que ella encara no coneix. És una gran sort per mi estar present en un moment tan important a la vida de l'Àngela. Sí, és el fill d'un metge molt famós, d'una eminència, el doctor Joaquim Frigus. Potser heu sentit a parlar d'ell, Molt bé. Sí, convidat de part meva al mestre de cant a la boda i us prego que també vingueu vos. Serà un gran honor. No, deixa que t'ho expliqui. Vocalitzem. Però deixa'm explicar-t'ho, sisplau. Deixa'm explicar-t'ho. No. Sí. No. Sí.
vostra! De conxa de pota, Sembla que no em vulgueu deixar entrar. Ai, senyor! Vinc a estimar, de conèixer i d'evidenciar amb vos un segon pare. Bé. El primer m'ha engendrat, però vos m'heu escollit. Ell m'ha debut per obligació, però vos m'heu acceptat per la meva gràcia. I ja que les facultats espirituals estan per damunt de les corporals, avui vinc a retre'ls els meus humils i respectuosos, respectabilíssims respectes. Visca les escoles privades d'on surten aquests homes amb aquest vocabulari tan florit. Miri, tinc l'honor de presentar-li oficialment a la seva promesa, la meva estimada filla, Àngela. Senyoreta, deixeu que pengi avui a l'altar dels vostres encisos aquest cor que no ambiciona cap altra glòria, que l'adreça al vostre ben humil, ben fidel, ben servidor i ben marit. Això és un plagi horrible de Molière. I senyoreta, vull aprofitar per fer-vos entrega de la meva tesi doctoral a favor del terraplanisme. No cal. Sí, cal, sí. Com una mostra de les guspires del meu geni humil. I també, en presència del vostre pare, voldria convidar-vos un dia d'aquest, només per divertir-nos, oi? A la dissecció del cadàver d'una dona, en la qual he de prendre la paraula. Caram, n'hi ha que conviden les seves enamorades al teatre o al cinema, però la dissecció d'un cadàver té un no sé què molt més romàntic. Senyoreta, feu cantar la meva filla davant del seu promès, sí. No cal. Sí que cal, sí. Sí, no hi ha res que em vingui més de gust. Se m'acut una ària que va com l'anell al dit en aquesta situació. Vingueu, Àngela, canteu. La dona immòbile. La dona és voluble com una ploma al vent. Això és el que creus. Vivaldi. No creguis res de res, tot és un embolic. La farmàcia l'ha tornat boig. L'ha tornat boig. L'ha tornat boig. Bravo, senyoreta, bravo. Perdoneu. Aquesta no és la lletra original de la cançó, oi? No, és una nova tendència en l'òpera. A veure, deixa'm veure la partitura. Dona mòbil... Aquí no diu res del que ha dit vosaltres de la farmaciola. No, és que és la gràcia d'aquestes noves dramatúrgies. Doncs ens ho podíem haver estalviat. Escolti, Anem. Para. Li puc dir para? A mi m'ha agradat, oi? Perquè jo no hi entenc res d'aquestes noves dramatúrgies, no? Això que fan a la sala Becker, jo no en tinc ni idea, perquè soc més d'allò antic, de la Sarsuela, del vodevil. Sap aquella de... Perquè és la Virgen de la Paloma. Un mató de la Xina. Li sona? Sí, molt Un bé. mató de la Xina. Le voy a regalar. Let's get together and feel alright.
ets, filla? Som a Amsterdam. Has fugit de casa, nena? Et trucava per veure si em podies enviar algun diner. Ja m'estranyava a mi. Què vols dir, som? Ai, papa, és que aquest casament que volies fer no té cap sentit. No pots obligar a casar-me amb algú que no estimo, perquè jo estimo la Quima i sempre l'estimaré. Quima? Però qui és aquesta Quima? Oh, però si és la professora de música! És una pallassa mentidera que ens ha enganyat a tots. Segur que té un interès ben tèrbol amb tot això. Seguríssim. Pujo de peus. Si el tingués, seria fruit de la bondat i de l'amor. Però ara jo no entenc res. De debò m'has traït, filla meva. Vols deixar que el teu pare mori enmig d'aquestes terribles malalties? Siguem raonables, darling. Saps què faria jo? Li tallaria l'aixeta dels diners i quan torni amb la cua entre cames, o la casem o la tanquem en un convent. Ja, fem això. Molt bé. Cadascú té la seva finalitat en casar-se. N'hi ha algunes que al matrimoni fan un negoci interessat, que no es casen sinó per quedar-se amb l'herència, per enriquir-se a costa de l'amor d'aquells amb qui s'han casat. I correran de marit en marit per apropiar-se de les seves riqueses. Jo, en canvi, no vull casar-me sinó per estimar de debò. Què? Et trobo molt filosòfica, nena. Et vols dir alguna cosa, potser? Jo, quina cosa voldria dir sinó el que ja he dit? Ets una desvergonyida! Tota aquesta violència i agressivitat no la vull, us la quedeu per vosaltres. Pare, que tu no estàs malalt, només tens hipocondria. Què? És greu, això? No, ningú es mor d'hipocondria. Molt ben dit, senyor. Crec que us esteu complicant molt la vida amb tots aquests pensaments. Potser hauríeu de parlar amb el vostre germà i recuperar l'alegria i la senzillesa de quan éreu dos nens. El meu germà Joan Mar no vindrà. Treballa a l'Índia i no vull molestar-lo ara. A més, és psicòleg i us podria ajudar. I m'he pres la llicència de comprar-li un bitllet d'avió perquè algú posi seny en aquesta casa. Maleïda intel·ligència artificial! És que et poses allà on no et demanen! Ara el més important de tot és la meva salut. Filla meva, torna a casa ara mateix! Però ara, quan dic ara vull dir... Penso fer, i ara tallo la connexió. O et cases amb en Borja Frígols d'aquí 3 dies o et tanco en un convent! Molt ben dit, molt ben dit. Me'n vaig a parlar amb les monges. I ara què li direm al doctor Joaquim Frígols? Jo vull tenir ja el meu ADN reprogramat. Deixa-m'hi parlar a mi. Adéu, reietó, petitó meu. Això és amor. Heus aquí una dona que m'estima d'una manera profunda. The big love of my life. Senyor, agafi això. És una pastilla especial. I anirà bé. Amazing! Però si té tots els colors de l'art de Sant Martí. L'he comprat al Mercat Negre. Em sembla que ha arribat el moment definitiu d'anar a urgències. No estàs segur? Però és que no notes els senyals d'alarma del nostre cos? Noto que fa una mica de calor i que tot és de color verd. Què més? Continua. També noto com si em cauen els cabells d'una manera excessiva. Què més? La suor. Em cau la suor d'una forma exagerada per les aixelles fins als peus. I també els peus se m'aplanen. A tu més, que sí? Ho has vist? Sí. Ai. Què més? Continua. Jo... Xararam! Ganesha! Ha! Nikita, taka, tikuta, Nikita, taka, tikuta, Nikita,
Ah, el meu germà Joan Marc ha vingut de l'Índia! Germanet! Germanet, he fet més de 15 hores de vol perquè m'havien dit que estaves molt malalt, però jo et veig prou bé. Oh, em faràs enrabiar. Voldria que el tinguessis tu, el meu mal, a veure si parlaries igual. Què et passa? Què sents? Em moro. Tinc els dies comptats. Pot ser demà, pot ser avui mateix. A veure, deixa'm fer-te una mica de teràpia, aprofitant que sóc psicòleg, i deixem de donar voltes i voltes i voltes i voltes al tema de la salut com un gos que es mossega la cua. Dona't bé aquesta idea de tancar la teva única filla en un convent. I d'on ve que jo sigui l'amo de casa meva per fer el que em doni la gana? Estic segur que la teva dona estarà felicíssima de tancar l'Àngela de per vida, però dubto que això sigui a causa de la seva misericòrdia i fervor religiós. Ah, sempre tornes amb la mateixa història. No t'has pogut empassar mai, mai la meva dona. Ella donaria la vida per mi. Germà, deixa'm que et mostri les intencions perverses de la Helen. Ah, com t'atreveixes a insultar-la? La teva dona és a punt de venir. Estira't aquí i fes-te el mort. I ja veurem amb quin dolor rebrà la notícia. Jo, fer-me el mort? Per si és la cosa que em fa més por del món. Doncs si és una por que no et deixa viure, t'has d'enfrontar a ella. D'acord. Ho faré només per demostrar-te que la Helen és una santa. Escolta, no hi haurà cap perill, oi, en fer veure que estic mort? I quin perill hi pot haver en una mica de teatre? Alarma! Alarma de casa. Què? Iris, què fots vestida així? Oh, senyora, Què passa? el vostre marit és mort. El Serafí és mort? No rebo cap senyal vital. Ai, comprova-ho. Fes-li un tac, una ressonància, alguna cosa. Fes-li. Sí, ho he fet. Les seves constants vitals s'han aturat fa uns breus instants. I hi ha mort cerebral. És irreversible. És definitiu. Ai, visca el karma i la conjunció dels planetes que m'han alliberat d'aquest pesat! Senyora, em pensava que els humans ploraven la mort dels éssers estimats. Ai, calla, maquinota. Quina pèrdua és la seva i de què servia en aquest món? Un home incòmode per tothom, brut i fastigós, sempre amb una lavativa ploriquejada. Mocant-se, tossint, escopint, vomitant, curt de gambals, avorrit, sempre de mal humor, sempre renyant, sempre emprenyant a tort i a dret el meu carallot! Boniques paraules, senyora. Les podríem aprofitar per a l'esquela? Deixa't de cerimònies fúnebres. A les escombraries el fotria jo, què? Però, no diguis res encara. Portem-lo al congelador i esquartarem-lo i mantinguem aquesta mort amagada fins que jo hagi enllestit els meus plans. Perquè hi ha papers, accions, diners dels quals em vull apoderar. Sí, perquè no és just que jo hagi passat els millors anys de la joventut del meu cos sense cap mena de benefici aguantant aquest fastigós. Iris, obre'm la caixa forta! La caixa! Ni tocar-la! Oh, no estava mort! No, bandarra! T'escorxaré de viu en viu i de tu em faré botifarres! Ajudeu-me! Amaguis! Mira, Ajudeu-me! No!
Joan Marc, però si ets l'Iris! Senyor, no estava programada per a tanta hipocresia. I he preparat aquesta petita mascarada. No s'enfadi. Oh, em sembla que la vostra filla acaba d'arribar d'Amsterdam. Potser amaguis i tornis a fer el mort. I així podríem comprovar els sentiments que desperteu a tota la família. Alarma! L'alarma de casa! Iris, què passa? Oh, Àngela, Què passa, Iris? el vostre pare Què? és mort. No rebo cap senyal vital. El pare és mort. Em cau el cel a sobre! Quina ferida més fonda! Ara he de perdre el meu pare, que és l'única família que em quedava al món. I l'he de perdre just ara, que no havíem pogut fer les paus. Com podré superar una absència tan gran? Oh, Déu meu, quina desgràcia. Ara que venia a preguntar-li que ens donés una oportunitat. Quima. Filla meva! Vine, no tinguis por. Estic més viu que mai i m'adono que el teu amor és l'autèntic. Pare, ets viu! Sí. Pare, doncs deixa'm aprofitar aquest miracle i demanar-te un favor. Si no vols que em casi amb la Quima, almenys no m'obliguis a casar-me amb en Carallot d'en Borja Frígols. Senyor, deixeu-vos commoure pel nostre amor. Senyor, sereu insensible a tanta vida. D'acord, us demano a tots humilment perdó. M'heu donat una lliçó que no podré oblidar. Senyor, les vostres constants vitals estan millor que mai. L'única farmaciola que necessito és compartir per sempre el nostre amor. El senyor Frígols Júnior acaba d'arribar. Diu que porta el vostre ADN reprogramat com a regal de nos. Visca! Per fi! Torno a ser immortal! No, pare, no! Pare! No el vull. Per què vull ser immortal si quan creia que ho era vivia en una mentida? Sí, estava tan equivocat i m'enfangava amb preocupacions vanitoses sobre el passat i el futur quan l'únic que existeix és l'immens regal de l'ara. Sí, és veritat, he de morir. I és per això que sóc un autèntic privilegiat. Les oportunitats d'haver nascut eren tan minúscules que hem de ser humils i dir gràcies, gràcies, gràcies! Celebrem, doncs, el miracle de la vida perquè hem nascut per a viure. I digueu al senyor Frígols que trenquem el nostre matrimoni de conveniència, que la vida s'ha de viure amb veritable amor i sense por. Visca! Visca! Quanta eloqüència, senyor! I tu, imatge deformada del meu mirall, paràsit del meu pensament, et dic adeu. No tornis a venir per aquí mai més. No et desfaràs de mi tan fàcilment. Vigili!